Com anam, jovens padawans? En el vídeo d'avui coneixerem totes les variants que existeixen de sabres de llum al cànon de Star Wars. Resteu fins al final del vídeo perquè n'hi ha de molt sorprenents. El gran nombre de Jedi actius durant els dies de la República Galàctica va donar lloc, naturalment, a innombrables variacions en els dissenys dels sabres làser. Algunes d'aquestes modificacions eren només per a l'aspecte exterior del sabre, mentre que d'altres milloraven la funcionalitat dels sabres de maneres úniques. Tot i que el tradicional sabre làser d'una sola fulla era el disseny més emprat pels Jedi, n'hi havia que preferien l'adaptació creativa d'aquesta arma clàssica. I avui és el que veurem. Aquestes són totes les altres variants que hi ha de sabres de llum, a part del normal. La primera variant, que engloba molts altres tipus, és el sabre de llum Sith, els quals eren sabres làser que empunyaven els membres dels Sith. Els seus dissenys podien variar molt depenent de l'usador, i dins de la variant de sabre de llum Sith hi ha altres variants que explicaré després. La manera més fàcil d'identificar un sabre de llum Sith és per la seva color. Si és vermell, és un sabre Sith. Fins i tot el d'en Kylo Ren, malgrat ell no considerar-se pas un Sith, el seu sabre es considera una arma Sith. Per a construir un sabre de llum Sith s'havia de passar per un procés anomenat sagnat. Si voleu saber de què es tracta, mireu aquest vídeo que vaig fer. La segona variant que veurem avui és el sabre de llum de doble fulla, els quals consistien en una empunyadura que projectava una fulla de tots dos extrems, donant lloc a una arma mortal semblant a un bastó. El personatge més conegut que portava aquest tipus de sabre és segurament en Darth Maul. El sabre de doble fulla inclou més subvariants dintre seu, i són les que veurem tot seguit. El sabre de llum de doble fulla articulat era una variant de sabre làser de doble fulla que presentava una frontissa al centre de l'empunyadura. El tret principal és que es podia plegar per a facilitar l'emmagatzematge. També es podien activar una o totes dues fulles mentre l'arma estava plegada, i d'aquesta manera, amb totes dues fulles paral·leles, podien atrapar la fulla d'un altre sabre làser. Alguns guàrdies del Temple Jedi portaven aquest estil de sabre làser, així com la cercarrutes Jedi Orla Jareni i el general Jedi Pong Krell. De fet, aquest en posseïa dos. El sabre de llum giratori de doble fulla era un model de sabre làser especialment dissenyat per a l'Inquisitori, un grup d'adeptes del costat fosc que feien complir la voluntat de l'Imperi Galàctic. Aquesta variant era capaç de girar en un moviment circular quan s'encenien amb dues fulles. Els portadors coneguts d'aquest model, bàsicament, són tots els inquisidors. El sabre dividit era qualsevol tipus de sabre làser que es pogués dividir en dos sabres de llum separats. Els sabres dividits eren habitualment sabres de llum de doble fulla que es podien dividir en un parell de sabres de llum d'una sola fulla. Exemples de personatges que feien servir aquesta mena de sabres són Nakif Trenis, de l'Alta República, Nasash Ventress, diversos inquisidors, en Cal Kestis, en Dagan Gera o l'Estrany de The Acolyte. La darrera subvariant de sabres de llum de doble fulla és la pica sabre de llum, una variant molt semblant al sabre làser de doble fulla normal, però amb l'empunyadura més llarga i amb dues fulles de plasma grogues més curtes a cada costat del bastó. Aquest era el model emprat per la guàrdia del Temple Jedi i també tenia una versió plegable. El sabre de llum de fase dual era un sabre làser que contenia dos o més cristalls Kyber, la qual cosa permetia allargar o escurçar la longitud de la fulla enmig del combat. L'espasa làser d'en Darth Vader n'és un exemple. És un tipus de sabre que, a l'època de les guerres clon, es considerava antiquat i un giny d'un temps passat i més violent. No n'estic pas segur, però em sembla que es van inventar aquesta explicació perquè el sabre làser d'en Darth Vader en algunes escenes es veia més llarg i en d'altres es veia més curt. El fet de poder ajustar la llargada d'un sabre, però, és una funció que també tenien altres sabres normals, però no era pas tan fàcil de fer-ho a mig combat. Aquest és tan rar que no en tenim ni imatge. El sabre ample era un model de sabre de llum especialitzat.
A causa de les lents i emissors d'enfocament especialitzats, l'empunyadura del sabre ample feia una fulla més ampla i plana que la fulla cilíndrica d'un sabre làser estàndard i com a tal li donava un perfil més proper al d'una espasa metàl·lica tradicional. El sabre ample proporcionava una superfície general més grossa per a la fulla, alhora que perdia els avantatges d'un tall omnidireccional. Per això aquesta variant no era pas gaire popular entre els membres de l'Orde Jedi, i molts mestres Jedi creien que eren més poc elegants que els sabres de llum estàndard. El Magus era un estil d'empunyadura de sabre de llum que venia en varietats de fulles simples i dobles. Els sabres de llum treballats en aquest estil presentaven emissors amb dues protuberàncies en forma de punxes a banda i banda i gravats elaborats. L'empunyadura es reduïa a una secció de dibuix quadrat que es connectava a una empunyadura anellada i un pom punxegut. Quan es feia servir en doble fulla, els poms anaven connectats entre si. En Taron Malicos manejava dos sabres de llum idèntics dissenyats a l'estil Magus. El gran sabre de llum era un tipus de sabre làser de grans dimensions construït per a persones grosses. Com a tals, eren pesats, sovint incòmodes i difícils de fer servir. Presentaven empunyadures reforçades amb sistemes d'emissió i potència resistents que feien una fulla de més de 2 metres de llarg. A causa de les seues empunyadures més pesades i les seues fulles més potents, juntament amb la força natural dels seus usadors, els grans sabres de llum eren més potents i mortals que els sabres de llum estàndard. Com que estaven pensats per a individus grossos i poderosos, les espècies de mida humana o més petites tenien dificultats per a manejar-ne de manera eficaç. És un sabre de llum molt rar de veure, també. El sabre de llum de protecció creuada era una antiga variant de sabre làser amb 3 fulles, una fulla primària i 2 obertures just a sota que servien com a guardamans. El senyor Sith Darth Atrius havia tingut un parell d'espases d'aquest tipus. A l'Alta República, el mestre Jedi Stellan Gios també feia servir un làser de protecció creuada amb un protector creuat físic addicional plegable que recolzava les fulles del guardamà. I el més conegut, segurament, en Kylo Ren empunyava un sabre làser on els guardamans feien una funció addicional com a sortides d'energia per equilibrar un cristall Kyber inestable i esquerdat. El sabre de llum d'empunyadura corbada era un tipus de sabre làser al qual el seu disseny d'empunyadura corba permetia al duelista tallar i llançar-se al seu oponent amb més precisió. El personatge més conegut que porta un sabre de llum d'empunyadura corbada és el Comte Dooku, però també en coneixem altres exemples com la seva aprenent Asajj Ventress o Ahsoka Tano. Aquest és un dels més rars. El sabre làser de canya era un tipus de sabre de llum amb una empunyadura disfressada com el mànec d'un bastó. Realment era com un sabre làser estàndard, però amagat com el cap d'un bastó. En combat, el mànec se separava del cos de la canya i es manejava amb normalitat. L'ancià Jedi Tera Sinube feia servir una d'aquestes armes durant les guerres clon i també ho va fer en Maul durant el regnat de l'Imperi Galàctic. Els sabres de llum d'entrenament eren instruments d'entrenament no letals emprats per a practicar el combat amb sabres làser. Els jovens Jedi els feien servir per entrenar abans de construir el seu propi sabre. N'hi ha de molts tipus, d'espases de fusta molt simples fins a petits sabres de llum d'energia limitada i, per tant, de perill limitat. També era possible que els sabres de llum normals es poguessin afinar perquè es poguessin fer servir d'aquesta manera. Els sabres de llum Shoto eren sabres de llum les fulles dels quals eren considerablement més curtes del normal. Eren emprats per combatents baixets com en Yoda, Nayadal o Niven Peel, l'alçada dels quals feia poc pràctic que poguessin manejar un sabre làser de mida completa. I també es feien servir com a armes de mà per a duelistes que empraven tècniques de doble fulla, com Ahsoka Tano, el Desè Germà o en Cal Kestis. I una subvariant del Shoto raríssima era el Shoto de guàrdia, el qual era una empunyadura de sabre làser regular, però que tenia annexada en un angle de 90 graus una segona fulla Shoto. Això permetia al portador canviar ràpidament d'atacar a defensar, i amb un sol moviment blocar un atac i contraatacar. Tot i que era una arma difícil de dominar, eren molt efectives. El fuet de llum, m'encanta com sona en català,
era una variant de sabre làser molt modificada amb una o més fulles de plasma en escuts de contenció flexibles. A causa de la flexibilitat de les fulles, requerien més cura d'ús que un sabre làser normal i tenien menys poder de tall. Els fuets de llum estaven especialment associats amb les germanes de la nit de Dathomir, encara que se sabia que els Jedi també els feien servir atès que eren eficaços contra les formes prohibides dels Sith. La cavalleressa Jedi de l'època de l'Alta República, Vernestra Rwoh, va poder modificar el seu sabre làser per a tenir un mode de fuet addicional després d'aprendre el disseny en una visió de la força. El sabre de llum de dues peces era un sabre làser d'una sola fulla que es podia separar en dues peces, amb el cos principal i l'adherència de l'empunyadura en una part i l'altra portant la coberta de l'emissor. Per a fer servir el sabre làser, l'usador només havia d'inserir la secció de l'emissor al cos principal i girar-los per a blocar-los. És una variant molt distintiva i el sol personatge que em ve al cap que en té una és en Kanan Jarrus. Aquest disseny en facilitava l'emmagatzematge i el transport. A més, l'empunyadura es podia tornar a muntar ràpidament, donant a en Kanan l'element de sorpresa en situacions de combat. Una altra variant molt rara la trobam també a Rebels, l'híbrid sabre de llum Blaster. I com bé diu el nom, és un híbrid entre sabre làser i Blaster. Era un sabre de llum convencional, però amb un Blaster incorporat, de manera que podies anar canviant de manera d'atacar. Nezra Bridger en va construir un. El sabre fosc era un sabre de llum antic i únic, amb una fulla negra plana, més semblant, quant a forma, a una espasa tradicional, en lloc del feix arrodonit dels sabres de llum estàndard. Aquesta arma té una història molt llarga. Va ser creada per en Tar Vizsla, el primer mandalorià Jedi, i va anar passant de mans cap a en Pre Vizsla, en Darth Maul, na Sabine Wren, na Bo-Katan Kryze, el Moff Gideon i en Din Djarin. El protosabre era un model únic d'una mena d'antic prototip de sabre de llum que funcionava de manera diferent als sabres de llum emprats per l'Orde Jedi durant les guerres clon. En lloc d'emetre una fulla de plasma, el protosabre presentava dues puntes físiques que s'aixecaven d'un protector transversal. Quan s'activava, l'energia pujava per les puntes i es formava en una fulla entre elles. I per acabar, possiblement el més rar de tots. I us seré sincer, ni jo sabia pas que existia abans de fer aquest vídeo, però m'agrada molt. És el sabre de llum amb fulla de falç. Amb aquest sí que pots cardar un bon cop de falç, defensors de la Terra. Era una variant especialitzada de sabre làser manejada per la senyora Sith Darth Noctis. A diferència dels sabres de llum més tradicionals, aquesta variant comptava amb una fulla corba, la qual cosa la feia semblar a una cimitarra metàl·lica. I com a pistes addicionals, deixeu-me mencionar també que existia un tipus de blàster conegut com a rifle de sabre de llum, el qual era dissenyat per a ser combinat amb un sabre làser. Per a funcionar, l'usador havia d'inserir una espasa estàndard en una ranura a la part superior del rifle i un cop carregada, l'arma podia disparar poderosos raigs d'energia que eren altament destructius. A més, els mestres Jedi Ki-Adi-Mundi i Agen Kolar posseïen un sabre de llum que tenia dos cristalls Kyber de colors diferents, cosa que els permetia canviar de colors del verd a blau en qualsevol moment. Sobre aquest tema us recomano que mireu aquest vídeo. Doncs bé, aquestes són totes les variants que existeixen de sabres de llum al cànon. I vosaltres, si visquéssiu a l'univers de Star Wars, quina variant d'espasa làser us agradaria portar? Us llegesc. Feu m'agrada al vídeo si us ha agradat, subscriu-vos al canal si no ho estàu i que la força us acompanyi sempre i arreu!